Camí de la platja de Vinimela, un paratge natural. Poquíssimes construccions. Estem arribant a la platja de Vinimela, després farem al costat Cala Morts i la última, la Cala Pregonda. De passar a l'altra banda per continuar cap a la platja de Pregonda. Això sembla la gola del Ter. Paisatge esplèndid. I les vaques allà baix. És molt verd i a la mar aquí al costat. Cala Morts, entre Vinimela i la Cala Pregonda. I allà el camí que continua. Deixem Cales Morts i pugem per aquest camí de terra roja cap a la Cala Pregonda. I ja es veu la cala al mar. Bé, i ara ja arribem a la Cala Pregonda. Uah! Una meravella de pedres, pedrots. Arribem a la Cala Pregonda. La porta
porta que s'obre. Som al paradís. Paradiso terrenal. Allà sembla una dona així de costat i el seu fill a la falda. Carai, imaginació que tens. Fornells. L'entrada del mar. Som al castell de Sant Antoni. Carrers de Fornells, sense una ànima. Cala Tirant, al costat de Fornells. A l'est de Fornells hi ha el far de Cavalleria i la platja de Cavalleria, que és on som ara. Una platja molt ampla. Oh, amplíssima, Verge. Sí. Hi ha oficials de la natura. Sí. No hi ha ni xiringuito. Platja de Cavalleria. Un zoom potent. A prop del far de Cavalleria.
Cala Viola, a prop del far de Cavalleria. Ja som al far de Cavalleria. Recinte tancat els mesos d'hivern, no s'hi pot entrar. Per tant, fem la volta per fora. Polvorí. Polvorí. Que s'acaba aviat, sembla ser. Oh, Déu-n'hi-do. No sé si continua això. Bueno, pleguem. Caminet. Ah, ja està. Mirador. Mirador. Mirador mediterrani. Diu, el so de l'evangèlic crit del vent, pebre, aigua i vent adoren junts el sol. Carai, quantes coses. Llotja en el far de Cavalleria per veure la posta del sol. Ben a prop. Al fons, l'illa de Ses Porros. El sol que es pon ja, gairebé. L'illa de Ses Bledes. I a punt per l'espectacle. Estoy así de show. Allí on està el Balba i on està en Balba i... El sol ja es pon. Espectacle de natura. Yo la quería paisada. Después sí que la puedo hacer.